A lo llarg de la història, nostre regne, el regne de València, sempre ha sigut un regne de glòria i grandea, de riquea cultural i històrica innegable. Mai sigueren pocs els que han halagat a València i a la seva llengua, des del més humil llauraor al més prestigiós dels escriptors. Però durant els últims anys, atacs i mentires han caigut sobre el regne. Ara, els interessats se volen aprofitar de nosaltres, imposant-nos una llengua que no és la nostra, volent enganyar a un poble que poc pot fer front a les manipulacions que dia a dia rebem tant d'una part com d'altra, com d'altra, com d'altra. Se pensa que ja no n'hi ha ningú defendent el valencianisme. No se mos veu, però estem ahí. Volen fer pensar al poble que no estem en la gent, però estem ahí. Diuen que no n'hi ha ningú lluitant per lo regne, però ahí estem, per la defensa de nostra llengua, de nostra història, de nostra cultura. No te deixes enganyar. Este 9 d'octubre, germans vingau en el grup d'acció valencianista a les 11 en punt en la plaça de l'Ajuntament front a l'estàtua de Vinatea. I després, esteu tots convidats a menjar paella en nostra seu. Ha arribat l'hora de ser dignes de ser valencians. Ara i sempre, som i serem.